Bon dia, soc Ignasi Jotinananda, bon dia, buenos días, good morning, dobry dzień. Molt bé, vamos transmitiendo una serie de yoga pilates. Primero enfocamos un poquito el jardín, enfoquem el jardí. Aquests dies està plovent bastant, aquests dies de primavera, pluja primaveral. Es veu al jardí que està caient bastanta aigua, realment el jardí ha quedat super regat. Ensenyem una miqueta la bugambília, els llimoners, les llimones estan creixent amb tanta aigua a tota pastilla. Molt bé, enfoquem una miqueta la sala, perfecte, enfoquem el material de pràctica i comencem la sèrie d'avui d'aquí un minutet. Fins ara. Bon dia. Soc Ignasi Jotinananda, Ignasi de Darshan, de Centre de Teràpies Darshan. Avui us proposem una sèrie de yoga pilates / sistema Darshan, que és el nostre sistema. Està dirigida principalment a alumnes de Darshan i sòcies que ens aneu seguint. Agraïm molt que ens seguiu, moltes gràcies. I avui la proposta és treballar el que se'n diu extensions de columna. Tal com m'hem explicat en algun vídeo, quan nosaltres dissenyem una extensió de columna, la dissenyem repartida en tot el cos. Això és molt diferent que altres sistemes gimnàstics o de ioga, que el problema és que es carreguen l'esquena i es carreguen el coll. Nosaltres això no ho fem perquè som pragmàtics i ens agrada trobar-nos bé. Molt bé, avui la sèrie és d'extensions de columna. Bé, comencem. Ens asseiem sobre las mantas. Aquesta sèrie d'avui nos saltamos la fase en la cual ponemos las piernas en la pared hacia arriba. Si queréis, podréis hacerlo por vuestra cuenta, Paráis el vídeo un ratito. Ponéis las piernas hacia arriba apoyados en la pared, tal como hacemos en Darshan, podríamos decir que siempre, en clases de yoga, pilates barra y pilates barra. Una vez has estado un rato con las piernas arriba, 2 o 3 minutos, nos sentamos de forma formal para comenzar oficialmente, entre comillas, la clase. Ja sabem que per seure fem servir un mínim de 2 o 3 mantes, En el nostre sistema treballem amb el que se'n diu neutre. No és un tema de més avançat o no, és un tema de trobar-se bé o malament. Jo prefereixo trobar-me bé normalment. A mí me gusta encontrarme bien y por eso priorizamos la espalda en neutro. Bien, estoy ajustando la postura, como hacemos habitualmente, i comencem fent la salutació ritual. Tanquem els ulls, ajustem la roba, ajustem el coll, ajustem el cap, ho ajustem tot i ens quedem immòbils un segon respirant lliure. Respira libre y nota las sensaciones del cuerpo, entre comillas, físico. Igualem l'articulació de les mans. Això també és una articulació. Igualem l'articulació. Fixa't com ho faig, està igualat, i poso les mans a davant del pit. Afluixo les cames. Sempre és molt de temps, procurem allargar i guanyar espai. Evitem les postures depressives. Procurem maximitzar tranquil·lament l'espai. La barbeta, microentrada. La mirada no a dalt, a davant o avall. Els ulls tancats i el cap al seu lloc. Mantenemos la cabeza en su sitio. Inspiramos y al expirar bajo las vértebras, igual que se hacen pilates, vértebra por vértebra. Bien, por arriba, por al medio, por abajo. Para subir, lo contrario. Inspiro, no muevo. Al expirar subo de abajo, de al medio y de arriba. Bé, a poc obrim els ulls, prenem consciència. Tota la pràctica és meditativa també, tant si et mous com si no. Anem a fer unes petites mobilitzacions prèvies. Mà dreta, genoll esquerre,
mà esquerra agafes la panxa de baix, del mig i de dalt i empentes al terra. No miris a dalt, mira endavant o avall. Deixa caure les cames, pots tenir els ulls oberts o tancats, com vulguis. Bé, inspiro, expiro, canvio. Canviem, Fixa't, fixa't. Gira, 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 barbeta, creix. Evitamos los derrumbes. Construcció òptima de la postura. Respira lliure. Inspiro, expiro al mig. Inclinació lateral. Això ho farem drets. Traiem les mantes, les deixem fora. Traiem la manta. Deixem la manta fora per si la necessitem després. I canvio de plano. Peus paral·lels, aproximadamente. Flexiono una miqueta aquí. Respiració protectiva. Això és al revés que ioga, Ioga pilates, fem respiració protectiva. O lliure, en aquest cas protectiva. Activa, sol pèlvic, cinturó abdominal, eleva costelles, braços al costat. Inspiro, expiro, allargo. Inspiro al mig, expiro, ins, es, ins, es, ins, es. Marca el temps, ins, marca el temps, es, marca el temps, marca. Tranquil·litza l'ull i la mandíbula. Treu l'aire per la boca. Ins pel nas, es per la boca. Ins pel nas, es per la boca. Activa la panxa, no la treguis en fora, això és al revés que ioga, Yoga pilates, activación central. Pilates powerhouse, activado. Continuamos. Molt bé, cambio de plano. Mans a la cintura, vamos a dibujar un 8. 8, infinito. Uy, se me ha caído la cabeza. Cabeza abajo no, Dentro, dentro, tranquilo, crezco, crezco. Flexiono un poquito la rodilla, lado, centro. Ahora hemos cambiado de plano, Normalmente trabajamos por planos. Vas movent. Ara pots respirar lliure perquè la força respecte al tronc és mínima. Ara respiro lliure jo, però no inflo la panxa, això no, Respiro lliure, que és fantàstic respirar lliure. Canvia el sentit de gir, fixa't com et mous, ulls oberts o tancats i mandíbula fluixa. Barbilla adentro, no mires arriba, no, barbilla adentro. Molt bé, l'objectiu és alliberar, Xafar no, a nosaltres ens agrada molt alliberar. Això vol dir que no xafem, bàsicament alliberem. Molt bé, ja hem treballat els planos i anem a fer una mica de plano sagital, plano central. Bien, me pongo de lado, así es más fácil de ver. Pies paralelos, aproximadamente. Abre los dedos del pie. Respiración protectiva. Se parece mucho a un hipopresivo, tiene un efecto muy parecido. Respiración protectiva. Cuello libre. Mirada tranquila. Ahora vamos a trabajar de una pieza. Estabilización dinámica. Principio de yoga pilates / sistema Darshan. Inspiro, expiro. Cuello tranquilo. Ins, es. Treu l'aire per la boca. Alinea el genoll alineat, Oh, que bé que va això per l'esquena i pel genoll també està content. Al genoll li encanta això, Per què? Perquè ho fem superbé i repartim la càrrega, Sempre repartim les càrregues. És lògic, en el fons. Cama forta. Si vols pots baixar més, si et trobes bé. L'únic principi absolut és trobar-se bé, menos mal. Único principio absoluto, encontrarse bien. Tu pots fer més força o menys, això depèn de tu. Ara baixo més. Ui, ara faig més força. Perfecte. Si et trobes bé, fantàstic.
Molt bé, anem a estirar una miqueta. Normalment nosaltres fem servir barra, però com que avui a les cases, en general, en el futur, la majoria de cases tindran barra a la paret. Per ara no és lo normal. Agafo la cadira, la poso aquí. La cadira serveix, no perquè sigui més fàcil o menys, no, això és una tonteria, no. És perquè t'estiguis més o menys. Per exemple, si ara jo em poso aquí, flexiono, retroversión, retroversión dels ossos, retroversión dels ossos, agafa la cadira, igual a la cintura. Tot això és alta precisió, això és del segle XXI, antigament tot això no es feia. Vale, col·loco bé el peu, microflexiono el genoll, igualo la cintura i agafo la cama. Ara, si faig així, m'estiro menys. Si agafo la cadira, m'estiro més. Per què? Per la descàrrega, Fantàstic, molt bé. Els estiraments mínim 30 segons. Més o menys són 6 o 7 respiracions. Respira lliure, com vulguis. Concentra't en la postura. No miris a dalt, no. I fica la barbeta endins, el cap al seu lloc, no tiris el cap endavant, el cap al seu lloc, cabeza en su sitio. Molt bé, respiro libre. Inspiro, no muevo, expiro bajo, cambio. Agafa la cadira. De veritat que no és un tema d'avançat o no avançat, és un tema d'estirar més o menys. És diferent si volguéssim fer un equilibri, però no és l'objectiu. Ara, cama dreta forta, igual a la cintura, coll tranquil, el cap al seu lloc, agafa la cadira. Ara inspiro, expiro, agafo. Si ho fas bé és fins i tot agradable. Bien. El cap al seu lloc. Evitamos que la cabeza se nos caiga. Igualamos la cintura y tranquilizo los ojos. És superimportant que l'ull estigui tranquil i la mandíbula. Molt bé, inspiro, expiro, baixo. Vale, seguim estirant. Ja hem dit que nosaltres treballem amb descàrrega. Per què? Perquè està demostrado por medios occidentales que es mucho más sano y te estiras más. Por ejemplo, voy a estirar ahora un poco la parte posterior del cuerpo. Muchos sistemas, y en gimnasia también se hace, hacen una cosa de este tipo. Esto yo lo voy a hacer unos segundos, pero esto no lo recomendamos, Esto para la espalda es un desastre, no lo hagas. Ya sé que hay mucha gente que lo hace, no. Hay que agarrar un objeto sólido. Sólido, silla, sólido. Buena idea. Ahora, vamos a estirar con la ayuda de la silla. Ya hemos dicho que no es avanzado o no avanzado, Esto es una tontería. El objetivo es estirar más. ¿Cómo lo hago? Descarga. Alineamos. En nuestro sistema sempre estem alineant, perquè també és més saludable. Com aliniem? Mira, aquí posem el peu dret davant, l'esquerra darrere y los dos peus miran endavant. Si alargamos el pie de delante, voy al centro del de atrás. Atención, el único principio absoluto es encontrarse bien, menos mal. Ahora, igualo las cinturas. Y ahora para bajar, no es importante bajar con la pierna a tope recta, no. Se permite flexionar un poquito, crece, cuello tranquilo, inspiro, expiro bajo y agarro la silla. Ahora, aquí, si tú quieres, manteniendo la espalda alargada, puedes estirar un poquito la pierna. Es gustoso, si lo haces bien. ¿Por qué? Porque es más sano. Perfecto, me quedo ahí, respiro tranquilo. Al cabo de un rato, 30 segundos, puedo cambiar un poquito la postura, la puedo mejorar. Bien, inspiro, no muevo. Al expirar, agarro la cintura, subo en bloque. Inspiro, expiro delante. Cambio de lado. Anem a fer l'altre costat.
Aliniem, Clar, en part és lògic. Si tu vols construir una estructura, has de començar per baix. Per això, en el nostre sistema, les postures sempre comencen de baix a dalt. És una estructura òptima. Això és tecnologia del segle XXI, yoga pilates, Tecnologia d'alineació postural. Val, em poso així, ara explico menys, perquè suposo que ja ho sabeu. Igualo la cintura, crecer, es permet flexionar una miqueta. Inspiro, expiro, bajo. Bien, jolín, qué bien que estira esto. ¿Por qué estira? Porque estoy en descarga. Entre otros motivos. Me concentro en la postura. Me apoyo en la silla. Si no te apoyas, no te estiras, Además es peor para la espalda, Es mucho mejor si te apoyas en un objeto sólido. Ara, activo la panxa, pilates powerhouse, yoga pilates, activa la panxa, no la treguis, Inspiro, fica la panxa, a l'expirar, mans a la cintura, pujo amb bloc. Bien, inspiro, expiro, salto davant, fantàstic. Quan un s'estira es troba millor. Si vols estirar l'esquena, què has de fer? Matxacar l'esquena? No, estira les cames, que va millor. Val, ara traiem la cadira i continuem amb la sèrie d'avui. Els abdominals en el nostre sistema són superimportants, per això el nostre sistema es diu yoga pilates barra pilates, és aquesta protecció natural que la podem entrenar per trobar millor l'esquena, els òrgans abdominals i el sòl pèlvic. Anem a treballar una mica d'abdominals. Cada persona fa la intensitat que vulgui. Ara vaig a buscar una mica de material i seguim amb la sèrie activant abdominals. Espera un segundet que vaig a buscar material. Continuamos con los abdominales. Vamos a poner, la manta es voluntaria, depende de cada persona. Anem a continuar amb Jatara Parivartanasana versió anatòmica. Tot el nostre sistema sí que fem servir terminologia de ioga, però tot el nostre sistema el fem anatòmic, que vol dir que el funcionament és molt diferent, radicalment diferent. Anem a fer Jatara Parivartanasana, que traduït vol dir més o menys gir de l'abdomen. El que passa que nosaltres, a diferència de ioga, no inflem la panxa, és el contrari. Fem com en pilates, absorbim i fem la respiració protectiva. Avui no l'expliquem perquè aquest vídeo bàsicament és per a alumnes i socis, que ja sabeu com va. Protectiu, no inflar la panxa. Mirem, us donaré diversos nivells. Jo demostro i després ho anirem fent, Nivell més elemental. Això serviria per embarassades o per persones que els hi costa una miqueta o que tenen la lumbar una mica tocada o alguna cosa, El nivell més bàsic és el que vaig a fer ara. Me'n vaig a baix, col·loco bé. Això seria un nivell molt petit, També va molt bé. Després demostrarem més nivell. Tu tries el nivell, depèn de tu. Fixa't, el coll allargat. En el nostre sistema està prohibit xafar el coll. Això és al revés que ioga, En ioga pilates el coll sempre té espai. No fem postures que xafin. Les mans al costat. 45 graus, els braços separats. Les cames separadetes, una mica a l'ample dels malucs, caderes, els ossos. Ara fixa't què faig. Inspiro, fico la panxa. Si estàs embarassada, ho fas menys, En general, fiquem la panxa i absorbim el sòl pèlvic quan fem força, encara que és una força suau. Expiro, inspiro, expiro. Si vols ho pots provar-ho també, Després farem la versió més intensa i tu pots repetir aquesta si vols. Expiro, aquesta també va molt bé, El coll tranquil, no giris el cap, no.
Caram, aquesta allibera molt, A mi m'agrada això d'alliberar. Una de les claus del sistema és alliberar, que és el contrari d'aixafar, Alliberar. Molt bé. Ara anem a fer una versió més forta. Si tu vols, repeteixes aquesta. Anem a fer una versió més forta. La intensitat depèn de tu, no depèn de mi. Això és la teva responsabilitat, Tu has de saber fins on t'arribes. Si alguna cosa et fa mal, no la facis, o pregunta-ho al metge. Mira, Ara fem així, esquena en neutre, una mica de corbeta. Si no saps fer-ho, fes que l'esquena toqui a terra. Coll tranquil, braços al costat. Vaig a fer una versió intermitja. Inspiro, expiro. Ins, fico la panxa. Fico la panxa. Ins, absorbeixo el sòl pèlvic. Expiro. Si vols fer més intens, això depèn de tu, Poses la cama més lluny. Cuidado, aquesta versió que faig ara és molt forta, Les cames pesen 20 o 30 quilos, com a mínim. Si vols, pots fer una mica menys. Mira, ara faig una mica menys. Molt bé, parem, deixa els peus a terra, allarga el cap. Si vols, pots fer una mica d'empantar el cap lateral, Mira què faig, així. Els que veniu al nostre centre ja sabeu com es fa això, Suelto el cuello, suelto la mandíbula y únicamente hace fuerza el brazo y la mano y un poquito el pecho. Suelto. Segunda sèrie. Tu esculls, o fas aquesta, que és més fàcil, o aquesta o aquesta. Aquesta és superdura, Molt bé, mira, pots fer una cosa intermitja. Tu fas més o menys, depèn de tu. Inspiro, expiro, activa la barriga, no saques la barriga. Inspiro, expiro al lado, para la boca, Ins pel nas, expiro por la boca, marco los tiempos. Ins, es, ins, es, ins, es, ins, es, ins, es, ins, ins, baixo. Molt bé. Poso el cap ben col·locadet. Ja hem dit que la prioritat del nostre sistema és que tinguis espai al coll, No fem cap postura que aixafi el coll. Menys mal. Ara, fixa't què faig. Agafo les cames i vaig... Ara no estic en neutre, Estem amb imprinting. Anem a fer cercles simètrics. Junto, separo, alejo, suelta el cuello. Junto, separo, alejo. Este libera mucho la espalda, por esto lo hacemos. Rotadores de la cadera, glúteos, zona lumbar, zona ciática. Y suelto los pies, el pie suelto, el brazo fuerte. Cambio sentido. Molt bé, deixo els peus a terra, allunyo el cap, cervicals. A veure si te'n recordes com va. Caram, que bé que va aquest, quina passada. Si vols, pots treure la manta. Mira, ara he tret la manta. Millor que estigui sobre l'estora o sobre una manta. Millor l'estora, normalment funciona millor, Vamos empujando pasivamente a un lado y al otro. Vale, per sortir de la postura. Caderas 5 centímetros a la izquierda. Me caigo al lado derecho. Pasa el brazo delante. La cabeza toca el suelo. Brazo derecho detrás. Empujo el suelo y salgo de la postura. Molt bé, hem fet la fase d'abdominals, que és molt alliberadora. A mi m'encanta alliberar. I ens posem drets. Traiem les mantes i deixem les mantes al costat. Molt bé, salutació al sol. Avui farem... Nosaltres tenim 8 sistemes de salutació. Anem a fer la salutació bàsica i avui farem una de diferent, que es diu Saluda al sol
de Darshan, Saludo al sol tipus D de Darshan. Comencem amb la bàsica. Davant, neutre, expiro, coll tranquil, inspiro, expira baixa, toca terra, afluixa el cap, cama dreta darrere. Dues cames a darrere. Cama dreta davant. L'altra cama davant. Inspira, puja. Expira al mig. L'altre costat. Expira. No miris a dalt, no. Inspira. Expira, baixa i toca terra. Afluixa el cap. Cama esquerra a darrere. Caram, que bé que va això. Dues cames a darrere. Això d'estirar és una passada, Cama esquerra davant. Mira què faig. Ara ho faig diferent. Clac, clac. Aquesta també és vàlida. Iguala pesos. Inspira. L'altra davant. Afluixa el cap. Inspira, puja. Expira al mig. Ins. Es. Cama dreta darrere. Dues cames a darrere. Avui expliquem menys, Cama dreta davant. L'altra cama davant. Ins. Es. Ins, fica la panxa. Baixa. Obligatori tocar terra. Cama esquerra darrere. Dues cames a darrere. Que bé que va això d'estirar. Cama esquerra davant. L'altra cama davant. Afluixa el cap. Inspira. Es. Fica la panxa. Ins. Es. Cama dreta. Coll tranquil. No miris a dalt, no. Mira baix. Dues cames a darrere, flexiona el colze, afluixa el cap. Si ho fas bé, és més agradable. Dreta davant. L'altra davant. Inspira. Expira el coll tranquil. Ins. Es. Esquerra. Dues cames. Que bé que va això. Cama esquerra davant. Ai. Ara. Alinea, Nosaltres alineem. L'altra cama davant. Inspira. Expira. Molt bé. Anem a preparar el que en diem salutació al sol tipus Darshan. Al nostre sistema tot es diu Darshan. El que passa és que de les 8 salutacions ara n'hem fet una, que en principi és la que és més bàsica, encara que el que he fet jo ara, la majoria de la població en general li costa una mica, Si estàs entrenat, si fa temps que vens al nostre sistema, és probable que et surti bé. Vaig a demostrar la salutació tipus Darshan D, però no la demostro tota. Vaig a demostrar 2 elements que els posarem a dins de la salutació. Primer element, fixa't què faig. Anem a fer una extensió de columna. Quan fem la extensió, has d'activar molt la patxa, retroversió de la pelvis, i la lumbar ara està una mica més plana. L'objectiu no és que estigui plana, però bé, provisionalment està una mica més plana. Retroversió de la pelvis, activa la panxa i la curva. Quan tu curves has de distribuir la curvatura. Ho demostro. 4 potes. Si et molesta el genoll, has de posar una manta. El nostre sistema fem esforç. Esfuerzo sí, molèstia no. Val. 4 pates. Ara vaig a fer una extensió de columna. Hi ha diverses opcions. Una opció bastant suaveta és fer a baix, al mig i a dalt.
Ara ja estic fent extensió. Pots mirar una miqueta amunt, poquet, Tota la curvatura està repartida. Com que fa temps que veniu, algunes de les persones que veniu amb nosaltres, qui vulgui, cuidado amb la teva esquena, que la prioritat és trobar-se bé. Si voleu, podeu fer l'opció que és una mica més avançada. Las mans, el canell, muñeca, se encuentra bien. Hay dos opciones, o pones la mano así, otra opción es poner los puños. Porque el objetivo de nuestro sistema es encontrarse bien, que es lo contrario de machacar, encontrarse bien. Voy a hacer la versión del puño ahora. Fíjate cómo lo hago. Igualo la presión en la muñeca. Si algo duele, no se hace. Ahora, fíjate, me pongo en el aire, cuidado que es más fuerte esto, Urdhva Mukha Svanasana, versión anatómica. Tota la curva està repartida. Si et fa mal algo, no ho facis, atenció, l'objectiu és que et trobis superbé. Si ho fas bé, és superagradable. Mira com ho faig. Mira, ara vaig a canviar la mà. Poso la mà així, abro los dedos de la mano, dedos medios paralelos, igualo la presión en la muñeca, roto los brazos afuera, bajo los hombros. Miramos. Ara toco terra amb el genoll. Si vols, pots fer en l'aire. Ui, costa més? Sí, ja ho sé, ja. Després baixes i continuem. Anem a fer aquesta salutació amb aquests dos elements. Vaig a buscar una mica de material i continuem, Un segundet. Saludo al sol, tipo D de Darshan. Me podéis copiar. Ya sabemos que cuando hacemos la extensión hay que repartir curvatura. Me vais siguiendo poquito a poco. Os voy a dar varias opciones. Primer, col·loquem bé els peus. Nosaltres comencem per baix, perquè ens agrada construir les coses. És com si féssim arquitectura o enginyeria, Nosaltres fem de baix a dalt. Evitem les xapusses. Ara, bé, posem les mans a davant. Inspiro, pujo, fica la panxa, flexiona el genoll, baixa en bloc, toca terra, afluixa el cap. Si ho fas bé, va millor. Cama dreta darrere. Per ara és el mateix. Ara fem quatre potes, quatre patas. És una transició, Cuatro patas, perfecto. Y ahora vamos a hacer extensión de columna. Hay varias opciones, o versión suavita, repartiendo la curvatura, o opción un poquito más avanzada en el aire. Eso depende de ti. Puedes cambiar la posición de la mano, puedes poner el puño. Bien, inspiro, activo la barriga, expiro montaña. Va molt bé tornar al neutre, Quan tornem al neutre es nota. Cama dreta davant. L'altra cama davant, afluixa el cap, inspira, puja, expira al mig. Continuem. Expiro. Cama esquerra darrere. Quatre potes. Extensión cuidadosa de columna. Activa la barriga, retroversión de la pelvis, curva la espalda. Bé, inspiro, expiro montaña. Neutro, No redondito, neutro. Cama esquerra davant. Ara he fet dos passos. L'altra cama davant. Inspira, puja. Expira al mig. Cama dreta darrere. Quatre potes. Extensión de columna. Si lo haces bien es incluso agradable. Activa la pancha, retroversión de la pelvis, activa el glúteo. Cama dreta davant. Iguala pesos. Sempre igualem pesos, Igualem la càrrega, les articulacions. Principio de alineación. Yoga pilates, alineación postural. L'altra cama davant. Pujo. Expiro.
ins, es, esquerra, 4 potes, extensión de columna, inspiro, expiro muntanya, dreta davant, l'altra davant, ins, es, esquerra, 4 potes, extensión de columna, ins, es, esquerra davant, l'altra cama davant, ins, es. Molt bé. Saludo tipo Darshan. Nuestro sistema se denomina Darshan. Yoga Pilates / sistema Darshan. Continuem. Extensió de columna. Me'n vaig a davant de l'estora. Seguim treballant aquest principi de retroversió de la pelvis, activo la panxa, repartim la curvatura i si mires una mica dalt has de repartir, no xafis el coll. Mira, Virabhadrasana 1, Guerrero 1. Ins, braç esquerre davant, anem a saltar a l'esquerra. Salto a l'esquerra, alineo. Com construeixo les postures? De baix a dalt, és mnemotècnic, és un sistema optimitzat. Vale, a mi m'agrada trobar-me bé, bàsicament. Ara, roto el tronc, semiflotantes dentro, espalda, neutro, pilates, yoga pilates, neutro, ins, es, no miris a dalt, no? Caram, que bé que va aquesta. Pots fer menys, si vols. Si vols treballar més, fas més. D'aquí depèn de tu. Ins, es. Vuit respiracions a la postura, 8 respiraciones, a tu ritmo. Fes força amb el peu de darrere, activa la panxa, ins, braç dret davant, mou el peu, és. Neutre, òptim, neutre, ins, salto, mans a la cintura. Com construïm les postures? De baix a dalt, és una optimizació, és una iteració, nuestro sistema es iterativo. Alineamos, siempre que te encuentres bien, único principio absoluto, encontrarse bien. Roto el tronco. Fes força amb el peu de darrere, ara estoy iterando. Alinea. Tots els dits tocan, agafa fora el terra. El arco en neutro. Bueno, esto es muy avanzado, pero si tú puedes, haces el arco en... El otro también. Neutro del arco, del pie. Flexiono poquito a poco. Poquito o mucho, eso depende de ti. A dins, ins, es. 8 respiracions. Concentra't en la postura. Ulls oberts o tancats, com vulguis. Espatlles lliscades avall. Semiflotants a dins. La costella. Ins, braç esquerre davant, mou el peu de darrere, 1, 2, 1, 2, ins, és. Vale, continuem. Virabhadrasana número 4. Ara fem la número 1, fem la 4. 4 del nostre sistema. Ins,
salto a l'esquerra, mans a la cintura. Construeixo una postura de baix a dalt, menys mal, Activa la panxa. Creua tots els dits, cruzamos dedos. Activa la barriga, retroversión de la pelvis, abdominal activado, suelo pélvico absorbido. Ins, es. Si puedes, pones el pie en flexión plantar. Si no te sale, pones flexión normal, Si tú puedes, pones el pie al revés, flexión plantar. Curvatura repartida. Va millor si mires a davant o avall. Pots fer més o menys. 8 respiracions. Ins, es. Vale, continuem. Neutro. El neutre va des del terra fins al cabell. El terra, l'estora, neutre. El peu, neutre. Cama, neutra ben col·locada. Esquena, neutra. Neurona, si tu pots, neutre. Cabell, neutre. La pell, neutra, tranquil·la. Braç dret davant, baixa l'espatlla. Ins, es. Mans a la cintura, 2 peus endavant, activa la panxa, retroversió de la pelvis, provisional, creuem els dits, cambiamos el cruce de los dedos, ins, delante, este va muy bien, claro, porque es liberador, 8 respiracions. Pots respirar protectiu o lliure. Si fas protectiu, la curvatura de l'esquena millora una mica. Objetivo de la curvatura, repartir-la. Bien, ins, es. Vale, continuem la sèrie d'avui. Anem a coses més introspectives. Anem a buscar una manta. Agafem la manta. La manta és voluntària, Pots posar una o 2 mantes. La manta plana. Manta plana, neurona plana. Un altre dia ho explicarem. Ara, angonal, profund, ingle. Si vols posar el peu així també el pots posar, Si pots fer la flexió plantar, millor. Ara, has de tocar amb les mans a terra. Yoga pilates descarga. Has de tocar a terra, Mira com baixo. No baixem així, no. Baixo amb la mà a terra. Posa la mà com vulguis. Respiro lliure i em quedo aquí uns segundets. La pell del front cap avall. Ingle profunda. Afluixa la mandíbula, afluixa la cara. Deixa't anar, respira lliure. Nota el cos físic. Concéntrate en las sensaciones del cuerpo físico, entre comillas, o de físico. Bé, canvio. Inspiro, a l'expirar pujo de baix, del mig i de dalt. El nostre sistema sempre optimitzem. Val, anem a fer la darrera postura activa d'avui. Agafa mantes. Les mantes no és un tema de que siguis més o menys avançat, no. És un tema de que col·loquis bé l'esquena, és un tema de salut, bàsicament. Llavors, jo en el meu cas, faig servir aquestes mantes, que em van molt bé, són molt eficaces perquè són còmodes i estables, còmode i estable, i ens asseiem sobre la manta. Ara, atenció, quan jo m'assec, tiro les natges 45 graus enrere, Acuérdate, a ver, ¿cómo se calcula 45? Aquí, El hueso, 45 grados. Si et molesta la postura, pots fer així.
Una mica, el que passa que estira menys, Vale. Ingle, profunda. Pecho, crece. Barbilla, dentro. Hombro, abajo. Manos, lados. Fixa't què faig. Així i així. Empenta. Respira lliure. No cal que apretis la panxa ara. Molt bé, darrera postura d'avui. Cama dreta, apropet, apropa la cama, creix, agafa. Ins, expiro, giro. Aquí no, aquí. Posem el cap sobre el tronc, que és on li toca. Concentra't a la postura, respira lliure, ulls oberts o tancats, com vulguis. Nota la postura. Ins, això vol dir que canviem, expiro, canvio. Quan respirem és que ens movem, quan respirem d'una forma més específica, Hueso, hueso, el nostre sistema és iteratiu, Ara, apropa, flex, creix, agafa la panxa de baix, del mig i de dalt, i ara, poquet a poquet, empenta el terra en perpendicular. Empujamos el suelo en perpendicular. Es igual si tocas el suelo o la manta. Molt bé. Very good. Ara això, muy bien. Inspiro, expiro, surto de la postura i ens anem a acomiadar. Agafo les mantes, poso la manta plana. Normalment en el nostre sistema ara tocaria el Yoga Nidra Mindfulness. Com que tenim uns quants vídeos de Yoga Nidra Mindfulness, o també tenim el llibre, ara tu podries fer el Yoga Nidra Mindfulness si vols. Vas a buscar el vídeo o el CD o el llibre. Jo ara m'acomiado amb la salutació formal. Seiem sobre les mantes. Com seiem? En neutre, Neutre. Tanca els ulls, posa les mans a davant, inspiro, expiro, pujo, i ens saludem, Om Shanti, salut i pau, fins la propera, Om Shanti, ens agrada molt que ens seguiu, fins la propera, si voleu feu un like, i si no us heu subscrit, aquell botó vermell que hi ha per aquí, el podeu apretar. Ens agrada molt que ens seguiu, moltes gràcies, salut i ens en sortim. Vinga, molt bé. Una abraçada virtual a tothom.